Violence and arms can never resolve the problems of men. 我们所有的人都不可以打架。Comparteix el teu somriure amb el món. És un símbol d'amistat i pau. L'amour ne regarde pas l'autre, est à la recherche de la même direction. Quan els rics fan la guerra, són els pobres els que moren. Les guerres seguiran mentre el color de la pell sigui més important que el color del cor. Nu-i de ajuns ca să vorbești de pace. Trebuie să crezi, să muncești ca să poți obține. Ori ne îndreptăm uniți spre pace, ori niciodată nu o să o dobândim. La paz no puede mantenerse por la fuerza, solamente debe alcanzarse por medio del entendimiento. No hi ha camí per a la pau és el camí. Quan el poder de l'amor sigui més gran que l'amor al poder, el món coneixerà la pau. السلام هو الأهم من قطعة من الأرض. تخيل معي أن هذا العالم يعيش في سلام. Perciò muova для світу є воля для і досягнень. Bakea bilakaera solidarioa behar du eta armamik gabeko mundua. هل يمكن أن يكون السلام إلا إذا كنت تقدم عليه؟ Los pueblos alzados en arma nunca alcanzarán la prosperidad. La pau exigeix 4 condicions essencials: la veritat, amor, justícia i llibertat. En el fons del cor és on cal construir la pau. La pau del cor és el paradís de les persones. Dacă vrem o lume în care să fie pace și justiție, trebuie să punem inteligența în puterea dragostei. Nimeni nu se naște urând o persoană pentru culoarea pielii, origine sau religia sa. For every minute you remain angry, you give up 60 seconds of peace of mind. La pau no és l'absència de guerra, és una virtut, una disposició a fer el bé, a la confiança i a la justícia. As pessoas temos construído demasiados muros e poucas pontes. El secret per a viure la pau amb tots consisteix en l'art de comprendre a cadascú, segons la seva individualitat. La pau no és un cop de vent sobtat, sinó la pedra en la qual cal esculpir l'esforç de conquerir-la. La pau és per al món el mateix que el llevat és per a la massa. Cerchiamo di vivere in pace, qualunque sia la nostra origine, la nostra fede, il colore della nostra pelle, la nostra lingua e le nostre tradizioni. Impariamo a tollerare e ad apprezzare le differenze. Rigettiamo con forza ogni forma di violenza, di sopraffazione, la peggiore delle quali è la guerra.
Bring the